vegades podríem pensar ingenuament que amb una xerrada dirigida a tota la classe, a tot el centre, ja en tenim prou, i això és només n'hem sentit parlar, però no hem desenvolupat competències. El desenvolupament de competències requereix entrenament a ser possible gairebé diari, perquè és un univers aquí on és el que nosaltres experimentem des de dins. I per tant, hi ha una riquesa d'experiències emocionals que són la sal de la vida i la flor de l'existència. Pensem que molts de problemes socials tenen que veure amb la prevalència d'ansietat, estrès, depressió, suïcidis, comportament de risc, consum de drogues, etc, etc. Tot això té que veure amb les emocions. I per tant, només per la prevenció d'això, només per la prevenció de la violència, que moltes vegades és conseqüència de la ira que no són capaços de regular de manera apropiada, ja ho val la pena l'educació emocional. Però a més, té uns efectes en el rendiment acadèmic, en el clima d'aula i el clima de centre, en les bones relacions entre professorat, alumnes i entre el mateix alumnat, entre el centre i les famílies, i globalment tot això afavoreix el benestar personal i social. Les competències emocionals s'haurien de tenir present dins qualsevol tipus d'organització. Aquí hi ha des de ira, ràbia, angoixa, por, ansietat, tristesa, però també alegria, amor, felicitat, benestar, plenitud, etcètera.